Des del Servei de Convivència, Diversitat i Participació Ciutadana, donem suport a l'impuls d'experiències de pressupostos participatius al món local. Els pressupostos participatius són una metodologia innovadora que permet incloure la ciutadania en el procés de presa de decisions de com es gastarà una part del pressupost públic. Les fases dels pressupostos participatius són l'impuls del projecte, el disseny del procés, la recollida, filtratge i priorització de les propostes, els resultats i l'avaluació del procés. El procés és convenient que s'impulsi des d'alcaldia o la regidoria de participació, amb la implicació d'altres regidories, especialment la d'Hisenda. L'oposició hi ha d'estar implicada des de l'inici. La fase d'execució de les propostes s'ha d'incorporar al calendari del procés. El projecte recomanem que sigui bianual. A l'hora de dissenyar el procés, l'import ha de ser significatiu. Les regles del joc han d'estar definides, des de l'inici, de manera compartida amb l'equip tècnic, polític i la ciutadania, i han de ser flexibles i revisables amb el temps. Les propostes es poden recollir via formulari, però qui podrà fer propostes? Ciutadania, prestant especial atenció a col·lectius com joves, gent gran i població d'origen divers, entitats, el sector comerciant i empresarial i els propietaris de segones residències. El filtratge de les propostes ha de seguir uns criteris definits de forma participada abans d'iniciar el procés i aquests han de ser públics. Aquests criteris poden ser generals, viabilitat tècnica i legal de la proposta, han de ser de competència municipal i d'interès general, inclusives i respectuoses amb els drets humans. Criteris econòmics. Les propostes han de ser viables econòmicament. Hi ha d'haver un límit econòmic per proposta i no ha d'estar prevista en la despesa ordinària o d'inversió de l'Ajuntament. Criteris territorials. Cal definir prèviament l'import del pressupost o el nombre de projectes per territori. La recepció de les propostes es farà presencial i o en línia. Se seguiran els criteris definits prèviament. Es farà una valoració econòmica de les propostes i es tindrà en compte el retorn a la ciutadania. Posteriorment, hi haurà una deliberació amb la ciutadania de les propostes filtrades, amb l'objectiu de concretar-les i consensuar-les. I, finalment, una nova fase de valoració tècnica i econòmica de les propostes consensuades, on les propostes valorades passaran a la fase de priorització. La priorització de les propostes es pot dur a terme presencial o bé en línia, tenint en compte el nombre màxim de propostes que es poden votar, l'import màxim per persona que vota i la distribució territorial. Podran votar les persones majors de 16 anys empadronades al municipi. El retorn es farà combinant els espais presencials o en línia i donant informació mínima per a cada proposta, nombre de vots recollits, valoració tècnica i econòmica i calendari d'execució. El seguiment es farà de forma participada, mitjançant un òrgan creat ad hoc o un òrgan de participació ja existent. L'avaluació es farà mitjançant òrgans de seguiment, qüestionaris i sessions de treball o tallers. Finalment, al llarg del procés, és indispensable que hi hagi una bona estratègia de comunicació combinant diferents canals: ràdio, premsa i televisions locals, xarxes socials i actes presencials. La Diputació de Barcelona dona suport als ens locals per l'impuls de polítiques de participació ciutadana.